Hola, bon dia. Avui volia comentar-vos quins són els tractaments més adequats per fer a l'hivern. A l'hivern, que fa fred, la circulació sembla que flueixi millor, però la musculatura es refreda i llavors necessitem tractaments més càlids. Llavors, els més adequats, els més agradables serien, per exemple, un massatge de cera perfumades, que és molt agradable. És un massatge que es fa amb l'oli que desprèn una espelma i que es treballa tota l'esquena. Llavors relaxa tot el que és la musculatura, les paravertebrals, si hi ha alguna contractura, és un massatge molt agradable. Una altra cosa que podem fer també a l'hivern és treballar amb pedres calentes. Les pedres calentes són unes pedres basàltiques que tenen la propietat de mantenir la temperatura molta estona. Llavors és molt agradable també treballar l'esquena, les cames, els braços, la carona, és molt agradable també treballar un massatge amb pedres calentes. També tenim per treballar a l'hivern un massatge amb turmalines. La turmalina és una pedra que pot desinflamar molt bé la musculatura quan està molt contracturada, sobretot la zona de l'espatlla, la zona cervical, i és molt agradable quan treballes amb temperatura, amb calor. Es pot treballar també en fred, però ara a l'hivern s'agraeix molt treballar quan estan calentetes. I per acabar, també podem treballar el que és un còctel antiestrès, que seria, per una part, posar uns fangs calents a l'esquena, que es deixen en repòs, i després es fa un bon massatge. El que fa el fang és desintoxicar la pell i preparar-la per rebre el massatge de la millor manera possible. Així doncs, ja ho sabeu, si voleu fer-se algun tractament típic d'hivern, aquests serien els més indicats, o si el voleu regalar, però vaja, jo us aconsellaria que s'autoregaléssiu. També ens hem de cuidar, si no, no podem cuidar dels altres. D'acord? Doncs vinga, que tingueu un bon hivern. Gràcies.